La frase d'avui és ser un panxa contenta. Anem a preguntar a esos dos señores. Ah, no, que eso no. Què vol dir ser un panxa contenta? Ser molt tranquil, Molt tranquil? suposo que sí. O molt feliç o algo Molt así? feliç, molt tranquil, Obvio. passant de tot. No és ser un tío que le gusta menjar com una bèstia? Penso que no. No? Penso que no. Bueno, pues... No t'ho puc assegurar, però penso que no. Uy, Penso que vol dir això. Como no sea así, vas a tener problemas, amigo. Vale. ¿T'has quedado con mi cara? Hombre. ¿Y tú con la mía? No, però da igual. Pues en la tele me verás. Perfecto. ¿Parles català? No? Ni una mica? Ai, que pena. Bon dia. Espanteu, home, bon dia, us espanteu. Espanteo a las noies. Sí. Joves, ¿verdad? Sí. ¡Qué vergüenza! Cámaras no, cámaras no. Què passa? Què passa? Que tinc que aprendre català. Has d'aprendre català. I la frase d'avui és ser un panxa contenta. Què vol dir? Ah, pues està, ser molt feliç. Sí? Sí. I tu? Jo ho soc, jo ho soc. Sí, una panxa contenta? Te gusta menjar? Pues està un que està molt content de tot. De tot. I si tu tienes crisis inmobiliària de trabajo, pots ser un panxa contenta? Ah, pues espavil, si no t'empenyes. Si t'empenyes, ho has de pagar. Una parauleta. Què vol dir Però ser, no m'agafi, per allí, si ser vols. un panxa contenta? Què vol dir un panxa contenta? Pues una persona que és feliç. Però no és una persona que menja molt. Pues no ho sé si va relacionat. Que diu, oh, a mí me agrada las verduras, el huevo frito, todo. Pues potser sí, però jo més aviat entenia l'altre. Què vol dir ser un panxa contenta? No. Una pregunta catalana. Què vol dir ser un panxa contenta? Pues gent, un tio que s'ho passa tot pel forro, un tio que no es preocupa mai per massa cosa i tal i qual. Però per què forro? Què vol dir ser un panxa contenta? Pues ser un feliç, que passe de tot i que és tranquil de la vida. Però no vol dir que te gusta menjar molt o... No, con No, tot. seguro? Panxa contenta vol dir que és un tio que és feliç, que no té gaires preocupacions. El de l'esquena, suposo. Ah, el de l'as? El de l'esquena. El de l'esquena? Què és aquell això? No ho sé, no ho sé. pues Perquè ja si preguntaré. a més que si diem passeu per forro els ous queda malament, no? Bueno, en la televisió... Bueno, I si ens censuren després. ja veremos. Com estem? Muy bien. Molt bé? Sí. El català canta l'andamés. Y catalán ni hostia, yo Ni no sé hostia. catalán. Vale, si jo te dic que eres un panxa contenta, què vol dir això? Yo no entiendo catalán. ¿no? Hombre, un esfuercico, venga, jefe. Que no te entiendo catalán, cojones. Bon dia, senyora. Que no he dicho. Panxa contenta. Una pancha contenta que ha almorzado hoy en día como un dios allí, sardinada en la Avenida de Madrid. Joder, sardinada, qué Una rica, ¿eh? sardinada, sí, señor. ¿Y algo más has almorzado? Y 3 vasos de vino. ¿Qué más Hombre, quieres? hombre. ¿Qué más quieres? No te- Alegría, ¿eh? Alegría y- mañanera. Y llenar la barriga. Venga, pues, a pasar buen día. Uy, madre mía, la televisión. Joder, venga, una preguntita rápida, venga. ¿Qué vol dir ser un panxa contenta? Ràpid, Ser feliç. Ser feliç, com tu, venga. Com estem? Bé, Bé? bé. Bona compra avui? Me'n vaig a treballar ara. Sí, una pregunteta ràpida i buena. Què vol dir ser un panxa contenta? Pues així molt feliç. Sí? Però no és menjar bé, així, menjar No, molt. no, no. Seguro? És molt alegre, molt feliç i molt despreocupat. Panxa contenta. Ni idea. No. Panxa? Panxa? I? Contenta? Pues bé, no? Contenta. Sí. ¿Y? Una deducción de todo esto. ¿Qué vol dir panxa contenta? Que viu molt bé. Que viu molt bé. Pot ser. Ni un pasa más, guapas. No os vais a escapar. Hola, guapa. A comprar, ¿eh? A ver, ¿cómo os llamáis? Carla, Ariadna. Y parláis en catalán, ¿no? Sí. Bé, què vol dir ser un panxa contenta? ¿No? No. ¿No? ¿No sabéis? Qué bonito es ver a una madre y una hija comprando. ¿Cómo se siente al ver que su hija le ha abandonado por un locutor como yo? Mi hija la han abandonado varias veces. No. Ah, sí, A ver. que rasques tot el dia la panxa i no fas res, Ah, sí, pot ser. I què passava amb els teus dents? pues que se On m'han estan? caigut, se m'han caigut. Ay, ¿te has comido? Sí. ¿Menjat? No. ¿El ratoncito? Sí. ¿El Pérez? Sí. Ah, a ver, una sonrisa, a ver, mándale una sonrisa a la cámara, a ver. Era su hija aquella, ¿no? Sí. Que la ha abandonado a usted ahora. No, perquè, clar, ha vist l'escarxofa aquesta... La alcachofa. Una pregunteta, venga, y le dejo. ¿Qué vol dir ser un panxa contenta? Ser un panxa contenta? Sí. Pues una persona molt tranquil·la que no li afecten els problemes de la vida, ja està. ¿Y a usted? Jo no sóc un panxa contenta. No. A mi Usted m'afecta... tiene ¿cómo Sí. es el estómago ahí agarrado? Sí, jo tinc l'estómac fet pols dels nervis. Ay, los nervios. Pues tranquilícese.
Vamos, respire. Bueno, ¿y qué hago? Venga, vamos a acabar el reportaje haciendo una respiración profunda para que Bueno, nos pase... i a canvi d'això què hi ha? Res, oi? Per lo menos una piruleta. ¿Un pató? No vull fer això. ¿Un pató, no? No, una piruleta havia de regalar.